El cos de la policia autonòmica no existirà abans d'acabar la legislatura, però el govern es compromet a deixar redactades les bases perquè es pugui desenvolupar en un futur. Així ho ha afirmat la consellera d'Interior, Pilar Costa, durant la presentació de la memòria anual de la policia local de Balears. Segons aquest document, el nombre de morts en accidents a vies urbanes ha davallat un 45% en un any. Però tot i les campanyes de conscienciació, el 2009 varen augmentar les denúncies per no dur el cinturó de seguretat o per parlar pel mòbil al volant. L'any passat, a la majoria de detinguts per la policia local se'ls va condemnar per delictes contra les persones i el patrimoni. Segons la memòria, però, hi ha hagut menys robatoris que el 2008. Hi ha hagut una disminució de l'increment de delictes respecte al patrimoni, la qual fa que aquella idea associada de crisi en delinqüència és totalment falsa.